Hola, bones. Soc Ariadna, soc enginyera de telecomunicacions i em dedico a validar equips electrònics que s'incorporaran dins els satèl·lits. Bàsicament el que faig és recrear un escenari real des que el coet s'enlaira, des que es desplega i deixa el satèl·lit en òrbita a l'espai. Per tant, someto l'equip a diferents temperatures, a la pressió de l'espai, a diferents radiacions, a l'impacte que tindrà en el desplegament del satèl·lit. Mitjançant la resposta de l'equip, transformades en senyals físiques, com ara corrent, el voltatge, el camp elèctric magnètic, la freqüència, jo sabré si l'equip està funcionant correctament o no, o si té alguna deficiència i com poder solucionar-ho.